Són els primers compassos de la celebració que estan vivint avui divendres els membres, amics i simpatitzants de l'agrupació artística aragonesa de Blanes i Comarca. Es tracta de l'ofrena floral que es fa davant la reproducció de la imatge de la Verge del Pilar, que avui presideix l'altar de la parròquia Santa Maria. Aquest 2012, la celebració de la seva patrona pels blanencs d'origen aragonès té un motiu afegit d'alegria, perquè és el 10è any consecutiu que organitzen una celebració que ha anat guanyant cada any en participants, incorporant millores a la missa baturra, l'acte central de la celebració, amb la música i els cants. Esta extensión que se ha producido no imaginábamos que iba a ser así. Y además hemos ido progresando en cuanto al tema de los instrumentos, que ahora se hace todo con más fidelidad. Todo lo que es la misa baturra se está haciendo con los instrumentos de cuerda apropiados, que son la bandurria, laúd y guitarra. Y entonces esto es lo que de verdad dan el marco de las jotas y de la misa como debe ser. I és que, tal com explica la presidenta de l'agrupació artística aragonesa, per ells avui és festa grossa i la celebren amb tota l'estimació i devoció que, en la distància, continuen sentint envers la seva terra. Lo que nos gusta mucho de aquí es que vivimos el Día del Pilar como si estuviéramos en Aragón, pero hemos conseguido que la gente de Blanes nos dé un cariño y una fuerza que eso nos hace realmente felices. Com ja s'ha anat fent habitual amb el pas dels anys, a la missa baturra hi ha molts participants que ho fan amb el vestit propi de la seva terra de dalt a baix i d'altres amb el típic mocador anomenat catxirulo. Després de la missa baturra, com també s'ha fet tradicional, la celebració ha culminat amb un dinar de germanor que ha comptat amb la participació d'un centenar de persones. Actualment, l'agrupació artística aragonesa de Blanes i Comarca és l'única entitat d'aquestes característiques que hi ha arreu de comarques gironines.